Estem aquí reunits i reunides al quart congrés del PSPC en aquesta segona jornada en la que les principals tasques del congrés han estat debatre l'informe polític en el que ens plantegem, analitzem la situació actual de la classe obrera i el poble treballador a Catalunya i ens plantegem les tàctiques de lluita per avançar en la nostra proposta estratègica de construir un front obrer i popular al socialisme que pugui confrontar el sistema capitalista i avançar cap a una revolució socialista. Després també ara tindrem el debat sobre la tesi d'organització, on ens centrem molt més en com estructurar l'organització d'un partit marxista-leninista que té els propòsits que hem comentat abans, i finalment tindrem el debat dels estatuts. Aquest congrés suposa un avenç molt important pel Partit Comunista del Poble de Catalunya, després de com analitzaven els períodes anteriors que hem passat de confinament per la pandèmia i tot el procés d'agudització de la violència de l'imperialisme actual com a fase del capitalisme, que no paren a la seva empeny d'agredir els pobles del món i destruir totes les bases que necessitem la humanitat per tenir una vida digna.